El paisatge de la Terra no ha estat sempre igual. Ha calgut molt de temps per donar als continents i als oceans la fesomia que tenen ara. Una fesomia que continua en procés de transformació. Fa 240 milions d'anys, l'espai que ocupa la península Ibèrica era un mar immens que avui es coneix amb el nom de Mar de Tetis. I en l'indret exacte on s'aixequen les muntanyes de Prades, hi havia en aquella època una llacuna amb unes característiques especials, on vivien animals marins molt especials. Meduses, parents llunyans de les sèpies, peixos de diferents mides i colors, crustacis, escarabats, fins i tot rèptils. Aquests animals vivien a la llacuna, una llacuna d'aigües tranquil·les, de poc menys de 100 metres de profunditat, protegida del mar obert per un escull coralí. Les aigües més profundes eren un medi inhòspit, sense oxigen i amb un elevat grau de salinitat. Un medi on ni tan sols els microorganismes més simples podien sobreviure. Quan un animal moria, el seu cos feia cap al fons de la llacuna. Com que no hi havia bacteris per realitzar el procés de descomposició, aquestes restes dipositades en un medi amb tanta concentració de sal es mantenien gairebé intactes. A sobre s'hi anaven dipositant materials de sedimentació que lentament creaven capes de sorra. Aquestes capes, una vegada compactades, van donar lloc a la coneguda com Pedra d'Alcover, on, com si es tractés d'un motlle, es van conservar les restes dels animals fossilitzats. La pedra d'Alcover es va utilitzar com a material de construcció i com a suport per a inscripcions ja en època dels romans, quan es va bastir la ciutat de Tàrraco. I es va continuar utilitzant al costat d'altres materials com el sauló, fins ben entrat al segle XVIII. Als anys 50 del segle XX, l'extracció de pedra d'Alcover va viure un nou impuls amb el boom de la construcció. Va ser llavors, quan les pedreres funcionaven a ple rendiment, que van començar a aparèixer fragments de pedra amb uns sorprenents relleus d'animals. Fragments que van cridar l'atenció dels picapedrers, que llavors treballaven la pedra de manera manual, gairebé artesana. Científics d'arreu del món van examinar les peces que s'havien trobat. I amb els seus estudis, els experts van determinar la importància de les troballes, la importància d'un jaciment excepcional. Les investigacions sobre el jaciment d'Alcover-Mont-ral van determinar espècies animals que encara no es coneixien.
espècies que ajudaven a completar el mapa general de l'evolució de la Terra i de l'evolució de la vida a la Terra. Per exemple, l'Alcoveria brevis correspon a un gènere de peixos que es va descobrir per primer cop a Alcover Mont-ral i que després va aparèixer en altres jaciments. Avui, el representant actual d'aquest grup encara viu a les aigües de l'Oceà Índic. A poc començava a prendre forma la idea de crear un museu per mostrar aquestes peces i aprofundir en el seu estudi. El 1967, el museu es va fer realitat. I gràcies a la contribució dels propietaris i els treballadors de les pedreres, que van fer donació de fòssils, es va anar completant la col·lecció. Avui, el museu acull un patrimoni científic de primer nivell, un patrimoni que ha permès conèixer amb més detalls d'un capítol de la història de l'evolució de la Terra i dels éssers vius i que cal seguir estudiant. Per això, el museu és un espai obert al coneixement, on científics d'arreu del món miren de completar el trencaclosques de l'evolució. Per exemple, determinar si un sorprenent fòssil de vertebrat que es va trobar al Alcover Mont-ral és el precedent d'un dels grans rèptils voladors. Aquest i molts altres són encara interrogants a resoldre, per saber com era, fa 240 milions d'anys, la vida en l'entorn de les muntanyes de Prades. El Museu d'Alcover vol expressar públicament el seu agraïment a totes les persones que han fet possible aquest llarg viatge en el temps. Els qui han fet donació de fòssils, treballadors i propietaris de les pedreres d'Alcover. I els primers investigadors i investigadores que van determinar la importància científica de la col·lecció.